comunitat jueva de les Illes han assistit en un acte en què s'han encès 7 espelmes mentre s'escoltava la banda sonora original de la llista de Schindler. A més, s'hi ha projectat un audiovisual, s'hi ha fet un minut de silenci en memòria de les víctimes i s'hi ha cantat el Male Rajamin. Fa 12 anys que la Cambra Balear celebra l'alliberament del camp d'extermini d'Auschwitz per l'exèrcit soviètic el passat 27 de gener de l'any 1945. Va más allá concretamente del dolor de las víctimas. Es luchar contra el antisemitismo, el racismo, el genocidio y toda clase de discriminación. Hoy cada uno de nosotros debemos condenar el odio, reafirmar nuestro compromiso a los derechos humanos. Esa causa que fue brutalmente profanada durante el Holocausto para asegurar en acciones y palabras y hechos nunca más.